Pel que feina avui parlarem d'alquímia, però primer descobrirem precisament què és aquesta marca i què és el que comporta utilitzar-la. La Nàdia Morales, ella és la comercial i formadora d'alquímia a la ciutat de Lleida amb el magatzem del Perruquer, i avui sortirem de dubtes. Nàdia, primer de tot, què és alquímia? Alquímia, com a empresa, és una empresa de gamma d'alta cosmètica natural, és una empresa de luxe que treballa amb un sistema que és l'aromateràpia, una aromateràpia de molta qualitat. La bellesa que busca alquímia, com a casa de cosmètica, és una bellesa molt especial, és una bellesa de l'interior a l'exterior. Per què? Quan treballem una dermis podem veure un aspecte exterior, però realment l'aspecte exterior està prevalit de com estem per dins, com estem a nivell orgànic, si tenim una toxicitat sanguínia. El millor exemple és que quan mengem malament ens surten granets. Per tant, si fem una curació i una neteja interior, l'aspecte exterior millora molt més. A més d'això, és un producte que passa sang certs compostos i, per tant, estem treballant no només a nivell orgànic, sinó a nivell muscular, a nivell ossi. Tot això comporta també un treball energètic, un treball amb l'estat d'ànim. L'estat d'ànim també té molt a veure amb com tenim d'aspecte. Quan nosaltres estem tristos, tothom ens ho nota, estem amb una cara més buida, més pàl·lida. Quan estem alegres, quan estem enamorats, tothom ens veu més maco i tothom ens ho diu. Això vol dir que l'estat d'ànim influeix, i aquí és on nosaltres essencials fan la seva funció també. Llavors avui també sortirem de dubtes de com els hem d'utilitzar i quins són els més adequats. Bueno, què és el que farem avui? És molt complex. Jo avui, jo recomano a tot el món, ara estem a festes de Nadal, podem fer regals. Quin millor regal és fer un regal d'un cuidado intensiu, no només de bellesa exterior, sinó procurar donar a les nostres persones que estimem més un plaer que els hi relaxi, que els hi tranquil·litzi, que els hi millori per dintre i els hi millori per fora. Ara farem un exemple d'un possible massatge amb un producte que es diu Eternal Youth. És un producte natural nou, és la gamma més alta de tota la gamma alquímia. És un producte que s'utilitza com a mètode. És un mètode per reduir l'edat biològica. Sabem que tenim una edat cronològica, naixem un dia i ens morim un altre. Però realment l'edat biològica és l'edat de degeneració orgànica per la forma de fer, per la forma de menjar, per la forma de treballar, per la forma d'estrès que tenim a la nostra vida, doncs normalment surt bastant més degradada de lo que tindria que sortir. Doncs Nàdia, anem a per exemple. Bueno, ara farem una part d'un ritual d'alquímia. Els rituals d'alquímia són rituals on es fan envoltures, es fan fangs, durant una hora i mitja farem la part de la tonificació i el massatge final. Veurem que la tonificació és molt important, són els catalitzadors per a que l'estimulació del cos sigui completa, és a dir, ens aixequem a vegades al 50 i a vegades al 80%. El catalitzador el que ens farà és preparar el cos perquè el producte final s'absorbeixi de la manera més correcta i més efectiva possible. Estem ficant una aigua de romaní. L'aigua de romaní té unes propietats molt estimulants, el romaní, tant l'alcohol de romaní com les aigües, com els olis essencials, són molt estimulants, ajuden molt a tonificar els músculs, estimulen la circulació, porten part de drenatge. I ara ficarem l'oli corporal de l'Eternal Llum. L'Eternal Youth, com us parlava abans, és un mètode on tractem cara, cos i ment amb un compost base impressionant. És una autèntica joia de la naturalesa. I com a joia ho tenim que tractar així. Nosaltres som la primera joia de cada nosaltres. Som el millor que tenim, no tenim res més de fet. I ens mereixem gaudir de tant quan d'un moment per a nosaltres. Després de preguntarem a la Pilar si li agrada. Realment és un regal que estàs regalant salut, estàs regalant bellesa, estàs regalant també qualitat i estàs regalant una història d'amor amb la natura, perquè són productes biològics, no contaminants, totalment naturals,
ens ho podíem menjar, el que passa que hi ha algun oli que és una mica tòxic, però podríem menjar com un iogurt les cremes i no ens passaria absolutament res. En aquest cas, l'Eternal Youth porta uns olis essencials molt especials com la rosa búlgara. La rosa búlgara, perquè us faci una idea de la concentració que té una gota, cada gota de rosa búlgara d'oli essencial de qualitat porta un quilo de pètals de rosa búlgara. La qualitat dels productes naturals, sobretot l'aromateràpia, és molt important. Tota la qualitat té un valor econòmic. I perquè sigui de qualitat, té que tindre un valor concret. Per desgràcia, totes les teràpies alternatives que tenen resultats bons tenen també molts fanàtics que volen treure quartos d'aquests resultats. S'ha de previndre